Molt bé. No us excitis. No, jo no us estic excitant. Ja està, ja està. I deixa. Prou, prou. Si no, no avancem. Exacte. Bona nit, això és Està passant. És un quart de nou i som en directe a TV3. El Congrés ha aprovat l'ús del català, el gallec, el basc i també l'aranès. De fet, avui Montse Bassa ha estrenat l'aranès a la cambra i possiblement al món. Sí, amb això ja es parla l'aranès a tres llocs, al Congrés, a la Val d'Aran i al 324. Que fan l'informatiu en aranès, però només 20 minuts, perquè si no hi ha imbècils que porten la tele a arreglar. No me funciona! ¡Hombre, el pico! Sí, sí, no, ja hem entès lo d'imbècils, gràcies. Vox ha insistit que no utilitzarà els auriculars. A mi em sembla bé, així poden fer una donació d'auriculars a algú que els necessiti de veritat, com, per exemple, tota la gent, i diguem-ne gent, que va al metro amb l'altaveu a tot drap. Sí, senyor, nosaltres sempre estarem a favor que l'extrema dreta abandoni el Congrés espanyol, però no a que es malmeti el material. Ni un paper a la tierra, no?, que diríem nosaltres. Per això hem adquirit les orelleres d'aquest Congrés per si algú del públic no ens entén i necessita traducció. Endavant, orelleres que acaben d'arribar de Madrid. Les orelleres. Aplaudim orelleres. Sí, molt bé, molt bé. Aquí tenim els auriculars dels diputats de Vox, que no han volgut utilitzar. Bueno, es poden identificar per la caspa que tenen. A mi, una cosa... A mi, de normal, ja em fa fàstic compartir els auriculars. I compartir en general, Nasa, però no entrarem aquí. Ja et dic, no es van estrenar, els de Vox, i això que els havien adaptat al seu idioma. Mireu, funcionen, de fet, funcionen perfectament. Farem una prova, me poso... Això, és que si em despentino, em desheretaran a perruqueria. És que no és fàcil. Sí. Bona nit, provant. Estem en directe a TV3. Viva la nación española. Ahora adoctrinaremos a los niños catalanes. Hòstia, rula, eh? Bueno, i això passa per fer una prova. A veure, faig jo una prova. Sí, fes una prova. A veure, és veritat que tradueixen a l'idioma de Vox. Sí, senyor. A veure si a mi em passa exactament el mateix. M'ho poso aquí, que em fa angúnia. A veure, provem. Això és Està passant i acabem de començar. Uy, casi las nueve y aún no le he hecho la cena a mi marido. Hòstia, tu. T'ho has traduït. Home, no, ja t'he dit. Al tanto. Ja t'he dit, jo t'he dit que això em feia fàcil. Ho he dit des d'un principi. Traducció i interpretació, en fet. En fi, treu això d'aquí. Fora d'aquí! Avui, com cada dijous, torna la Judit Martín per fer una nova entrevista improvisada. Judit Martín! Ja està, Judit! Hola! Molt bona nit a tothom. Hola, soy la guarra que se rió de Nuestra Señora, la Virgen del Rocío. No, home, però escolta, desconnecteu aquesta merda d'una vegada, va, per favor. Ho està traduint tot. Judit, sí, ho està traduint tot. Descobrim el personatge. Bé, traiem això i a veure... És que em voleu buscar la ruïna. Atenció, comencem amb Anna Rosa Quintana. Exacte, Anna Rosa Quintana, que acaba d'estrenar un programa en un canal que no podem dir el nom. Hi ha una pista, Tele i el número 5. Ah, la 5 TV. Exacte, 5 TV. Què més tenim per aquí? Tenim per aquí a Julio Iglesias. Sí, que demà passat farà 80 anys. Ah, sí? Només? Si Déu vol. Sí, si Déu vol. Si Déu vol o altres ciències. S'acaba de despertar. Tenim a la Maria Callas. També és el seu aniversari, però de la seva mort. Ah, bueno, hi ha una lleugera diferència entre un i altre. Sí, la diferència que un és viu i l'altre és mort. Exacte. I també tenim... Antoni Gaudí, que també és mort. I que celebra... Què celebra? Que s'ha acabat la Sagrada Família. No, que han fitxat a dos nous evangelistes per la Sagrada Família, que els apujaran allà i els posen... Ja ho veuràs, ja ho explicarem. Al mercat d'estiu. Sí, exacte. Bé, en tot cas, girem ara la ruleta. Judit, estàs preparada? Sí, emocionada, com sempre, contenta. Molt emocionada. Contenta, girem la ruleta. I atenció... Julio! Julio! Entrevistarem, Judit. Puc
Puc fer algun dia algú que no sobrepassi els 120 anys? No, sí. Què vol dir peticions? Et toca el que et toca. Bueno, ja està. No, sí. Judit, et veiem d'aquí una estona en versió Julio Iglesias. Però abans nosaltres comencem repassant les últimes notícies. Extra, extra! Gràcies, gràcies. Com era d'esperar, el PP ha votat en contra de les llengües cooficials al Congrés espanyol, excepte una diputada que s'ha equivocat i ha votat a favor. Sí, es tracta de Rosa Quintana. No confondre amb Ana Rosa Quintana. Ah. Penseu que una és del PP i l'altra és diputada del PP. Mm. Almenys fins avui. Sí. Perquè ho tingueu clar, aquí teniu la imatge d'aquesta diputada del PP que s'ha equivocat votant. Mireu. A veure, un moment. Una cosa. A veure, jo no sóc experta en reconeixement facial, però diria que aquest és l'Alberto Casero en perruques. No. Sí. I què? Si ells poden equivocar-se votant, jo també puc equivocar-me posant fotos i retallant perruques, d'acord? Així que creieu-me. Sí, molt bé. Més temes. Malgrat les pluges dels darrers dies, continua la sequera. Els embassaments estan en situació crítica. Feia 15 anys que no estaven tan buits. Dos mesos més sense ploure i descobriran que al terra de l'embassament de Sau hi havia parquet. Parquet flotant. Boníssim. L'únic pantà que ha augmentat una mica la seva reserva és el pantà de Foix, o com li diuen la Rosa Peral i l'Albert, el garatge. Un apunt breu sobre conflictes internacionals. Shakira ha tret una nova cançó, on critica el seu exsogre. En la mateixa línia d'airejar la seva ruptura, ha anunciat que ja prepara un tema nou on reclama a Piqué poder tenir els nens durant el pont de la Puríssima. Mm? De fet, sincerament, jo, Natja, començo a pensar que guaca guaca vol dir Piqué pudrete. Eh? Traducció i interpretació, avui també. Podria ser, perquè no hi ha cançó de Shakira sense insult. Espero que no l'agafin pel nou disc de la Marató, a veure si posarà a parir els nens amb asma. Esports. Després de la reunió entre la Federació Espanyola de Futbol i les jugadores, comencen les destitucions. Han acomiadat tanta gent que en comptes de les guerreres ja se les coneix com la de recursos humanos. Mm-hmm. Ara ha caigut la mà dreta de Rubiales. No literalment, no és que a partir d'ara Rubiales s'agafi els ous amb la mà esquerra. Ah. Es tracta del vicepresident Andreu Camps, que és català. Una altra victòria de les futbolistes, a banda de portar l'estrelleta de campiones del món a l'escut, ara també portaran els caps que han caigut. Mira! Eh? Val? Ara, allò, quan facin un petó, saps allò que fan, que es fan un petó a la samarreta, a l'escut d'Espanya i tal? Ara a sobre els hi faran un petó aquests senyors. És que això no estava ben pensat. Un piquito! No! Sí. Però, Natja, vull que sàpigues una cosa. No tot és masculí. Que no la sé? No, segurament sí. No, segurament sí. No vull fer mansplaining, ni kickwashing, ni Washington Post. Sí. No tot és masclisme en el món del futbol. Contra tot pronòstic, també hi ha masclisme fora. Atenció al comentari de l'exvicepresident espanyol Alfonso Guerra sobre l'actual vicepresidenta espanyola. Criticaba Yolanda Díaz la falta de rigor político de Felipe González a la hora de referirse a la amnistía. ¿Quién? ¿La vicepresidenta? Sí. Criticando falta de rigor político, jurídico, ella. Sí. La habrá dado tiempo entre una peluquería y otra. La habrá dado un ratito. Este comentario, señor Guerra, le aseguro que le va a granjear muchas críticas. Ah, no, es la verdad. Me dedica mucho tiempo, sí. Uy, este comentario, señor Guerra... Es la verdad, no es opinión, es ciencia. Es ciencia. Bé, aquí es podia imaginar que Alfonso Guerra era masclista. Penseu que va ser vicepresident d'un govern amb un total de 0 dones ministres, el que es coneix com todo un caballero. No les volia molestar perquè poguessin anar tranquil·lament a la perruqueria. Sí, de fet, podria haver fet un ministerio de peluqueria i també l'hagués portat un home. Ni jugo un peso. No, segur, seguríssim. Alfonso Guerra està de gira per les teles per presentar un llibre nou que ha tret. Es titula Mein Kampf, puta Catalunya, o eh? Ah, sí?
em semblava un títol punyent. Punyent, eh? S'entén a la primera, no cal ni obrir, ni obrir el llibre. No, no és correcte. Hi ha hagut un, bueno, hi ha hagut un lapsus lingüe. El títol és La rosa i les espines. Més o menys s'entén pel títol, no? Sí, és menys alemany. Bé, sí. Per cert, el llibre el va presentar en Felipe González, i això que ell i Guerra en el passat i també en el present estaven barallats perquè l'un era de dretes i l'altre era encara més de dretes. Sí, senyor. Què els ha tornat a unir? Catalunya! Oh, que maco! Sí, sí, perquè després diguin que el procés divideix, eh? No, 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 hi ha coses que tornen. Ara són best friends. De fet, s'estan plantejant fer un club de debat que es diria Grupo de Abuelos Locos. O, com també se'ls coneix, GAL. Aquest acudit potser només l'ha entès el públic més gran de 35 anys. Per tots aquells que no recordeu Felipe González com a referent del socialisme, sinó com a tertulià de 13TV. Ara el coneixerem millor, però ho farem a la pantalla. Som-hi! Gràcies. Hola, sóc l'Òscar Andreu. Em recordareu de fa 5 segons quan estava assegut a la taula i semblava que no tingués cames. Ja m'han sortit. Què fas? No, bueno, una mica de context per la gent. No volem deixar ningú enrere. A tu tampoc, Natza. Qui és Felipe González? Ostres, doncs, mira, doncs mentre tu contestes aquesta pregunta, jo me'n vaig a fer pipí o alguna cosa. Bueno, mira que sigui un pipí llarg, perquè la secció és una mica llarga. Va ser líder del PSOE i president del govern espanyol entre el 1982 i el 1996, gairebé 14 anys, 6 anys més que Aznar i 14 anys més del que serà president Feijó. Als anys 80... Era tan d'esquerra, deien en Felipe, que quan sonava la Internacional fins i tot li sortia un puny del cap. No en tenia prou, amb dos punys li sortia un tercer puny. Quan presidia el govern espanyol va convocar un referèndum sobre la permanència d'Espanya a l'OTAN. Ah, sí? Clar, que no és el mateix demanar un referèndum amb veu oberta que un referèndum, con e cerrada, coño. La dada curiosa és que quan el PSOE estava a l'oposició va fer campanya a favor del no a l'OTAN. Home, jo aquest adhesiu el tenia. Sí? A la carpeta. A la carpeta. Sí. Era en blanc i negre? No, ja hi havia, ja, perquè el vermell socialista... El vermell, sí. El vermell que ens agrada. El vermell que ens agrada. Salvador Illa, president. Bé, i un cop al govern s'ho van pensar els socialistes i van decidir fer campanya a favor del sí. Ah. No. Bueno. Por consiguiente, no lo hemos pensado. Eh? Fixeu-vos si li agradaven els referèndums que feia campanya pel no i pel sí. Bueno, el dret a canviar d'opinió es diu això. Sí, no, no, no. I, sí, tens tota la raó, Natza. No m'atreveixo a portar-te la contrària. Només li va faltar fer campanya pel no ho sap, no contesta. I una última dada que us interessarà. Felipe González va ser el primer influencer de l'estat espanyol. El seu nickname era Mr. X. Ell va posar de moda les americanes de pana amb colzeres, també, una cosa a destacar, sí. Perquè fins aleshores les colzeres es posaven de genolleres. Exacte, i ell les va posar aquí i, de fet, les va desgastar obrint portes giratòries, fent aquest gest. Sí, va desgastar fins i tot les colzeres. Una manera molt rara d'obrir portes, no ho feu a casa. No, home, això ho fa tothom. Les giratòries. Les giratòries, és com es nota que no tens portes giratòries al teu voltant. Encara no tinc l'edat, Natza, tot arribarà. I ara que ja coneixem una mica més Felipe González, et proposo un joc. Jugues, Natza? Sí, molt bé. Bueno, és que a mi no m'agraden els jocs. No, no, no t'agraden els jocs, però tu et deus a un públic que t'està demanant, sisplau, volem el joc. A veure com ho demana. Volem el joc. Si m'ho demaneu així... Atenció, el joc es titula Frase de Felipe González o d'Aznar. Molt bé. Vols que t'expliqui com funciona el joc, Natza? Jo he d'encertar la frase que diu si és de Felipe González o d'Aznar. Hosti, tia, quin espòiler. Doncs sí. Sí, sí. No te faré mansplaining, ja te l'has fet tu a tu mateixa, per tant, no és mansplaining, sinó auto-womansplaining. Sigui com sigui, anem amb la frase, tu has de decidir si és d'Aznar o de José María Aznar. Molt bé. D'acord? Anem amb la primera frase, que diu... Atenció. Pinochet respetava mucho más los derechos humanos que Maduro. És de Felipe González o de José María Aznar? Qui va dir aquesta frase? Espera, que ho penso. Felipe González... ¡No! ¡Felipe González! Una altra frase. Una altra frase. Atenció.
Què guanyo? Què guanyo? Què guanyo? Bueno, estar una tarda amb nosaltres ben entretinguda i passant-ho bé, no? Tengo una relació personal con Feijó. És una persona con la que me entiendo con facilidad. Qui ho diu, Felipe González o José María Aznar? Espera, que ho penso. ¡Felipe González! ¡No! ¡Felipe González! Home, però no pot ser, no. És una mica de joc. Però... No pots encertar-ho. És que aquesta era molt fàcil, perquè clar, si poses el Feijó ja es veu que hi ha la trampa i perquè diguis l'Aznar jo no caic a la trampa. Bueno, jo no vull quedar malament, tio. Oh, queda una mica malament. No vull quedar malament, queda malament tu. Això és un programa de per riure, no és la marató. Bueno, però ja tenim a tu per quedar malament. Val. Una altra frase. Endavant, què diu la frase? Atenció. Felipe González o Franco, l'hem complicat. No podemos dejarnos chantajear por nadie y mucho menos por minorías en extinción. Felipe González o Franco. A veure, sí, l'hem complicat, però o sigui, podria ser una frase atribuïda a Franco, estic d'acord, sí, que encaixaria perfectament, però és que això ho va dir justament ahir el Felipe González. Comprovem-ho. No, Felipe González. Doncs, Òscar, no m'ha agradat gaire aquest joc. No sé si tornarem a jugar, però moltes gràcies. Gràcies, Àngel Ferrer. Escolta. Ja és l'hora. És l'hora. Ara mateix, Sí, està preparada. Ara mateix ens fa molta il·lusió rebre avui a l'entrevista improvisada a Julio Iglesias. Perdó. Julio, endavant. Julio. Bueno, Julio, senyor Julio Iglesias, perquè tampoc el coneixem tant com per tenir... Jo he dubtat si era Julio Iglesias o ET, però bueno... No, sembla ser que és... O el doctor Cornelius del Planeta de los Simios. Julio Iglesias, dissabte, el dia 23... Perdoni, no rigui tant, sisplau. És el seu aniversari. Vostè se'n recorda de quants anys fa? 80. 80 anys, efectivament. I ens pot explicar una mica quina festa de 80 anys té organitzada pel seu aniversari? Hi haurà sol, suposo. Hi haurà sol i hi haurà, com es diu això? Triangles? De bimbo, de... Nocilla, pa amb nocilla. Pa amb nocilla. Sí. Fanta de taronja. Hi haurà xetos. Hi haurà també d'aquestes tostadites amb foie gras. Sí, molt bé. Això vola, eh? Això vola. Sí. Sí. I molts medicaments. Perquè... Perquè què? Aparentment, vostè és un home que s'ha conservat, pel sol que ha pres, diria, s'ha conservat força bé. Sí. Per tant, no sé com és el seu dia a dia, com és el dia a dia de Julio? M'ha comprat mocassines. Tinc... Sí. Bueno, més que la, com es deia, la Imelda Marcos. Dec tenir uns 2 milions de mocassines. Mm. Tots d'una cama o són dos milions? Com? Val. No, perquè si són només 2 milions d'una cama, té 4 milions de mocassins. Ah, doncs 4 milions. 4 milions. No els donem pot dades. Comptar, no els pot comptar. La gent vol dades. 2 milions d'aparells. Sí. Un pis només per mocassins, m'imagino. Exactament. Sense piquis, eh? Ah, sí. Uh-huh. A pèl. No. Sense piquis. Oh, quin horror. Sí. Ja són horrorosos els piquis, imagini's sense piquis. Sense piquis. Jo mai em veuràs amb un piqui. El mocassín es porta sense piquis. Escolti, una característica de la seva existència...
perdoni, però és que m'està enlluernant una mica. Sí, jo no puc. Aquest somriure enlluerna. Sí. Una característica de la seva existència és que ha tingut molts fills. Vostè sap l'edat que té, no sé si sap quants fills té. El gran? No sé. O sigui, no és un mite, és així. És que no sé. És així. I amb un dels seus fills... Entre 8 sí? i 500. Hi ha una forquilla, eh? És una forquilla de la Guàrdia Urbana, no? Sí, allò, una cosa sí, sí, ben sí, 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 sí. Sí, entre aquests fills n'hi ha un que es va fer molt famós i que quasi gosaríem dir que el va superar. Mm. No diguis això. Quants anys fa que no sabem res d'aquest paio? Sí. No? Bueno, sí. Perquè s'ha de l'Enrique Enrique Iglesias, perquè està amb la seva família fent sí. de, cuidant... Sí. Ho estic inventant una mica. Posar la família al centre, no? Fent cures. Sí, per tota la pinta. Però fa anys que no fot una merda. Bueno, vostè també fa anys, no?, que no... Sí, sí, jo trec un disc cada dia. Com els mocassins. Sí, no? Com els mocassins. Sí, i de... Cada mocassin va amb el seu disc. Quin és el seu últim disc? Vostè el recorda? Sí, sí. L'últim disc sí. és Amanecer en Malibú. Amanecer en Malibú. Miri, casualment tinc aquí un micròfon, perquè si ens vol interpretar un moment com sí. sona Amanecer en Malibú, sí. Ens agradaria molt... molt un aplaudiment, Amanecer en Malibú. Gràcies. Para todas las mujeres bellas. Sí. Sí, sí. Bueno, aquests inicis, sisplau. Home, però aviam és col·ligràcies. Bueno, ja, i les que no són belles, què? Bueno, haver estudiat, no ho sé. Bueno, des del respecte, eh? Sí. Sí. Puc cantar ja? Ja no me'n recordo. Amanecer, ja? Amanecer en Malibú. En Malibú. Una mica de rever. Una mica... Amanecer... Amanecer... En Blanes no, en Lloret tampoco, en Cádiz menos. Amanecer... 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 En cualquier lugar... En Nueva York no. En Roma tampoco, en Kioto tampoco. En Buenos Aires, ni en Chile, ni en Costa Rica. Aunque ahí estaba cerca. Amanecer en Malibú. ¡Olé! ¡Viva Iglesia! Muy bien, muy bien. Julio. Gràcies. Moltes gràcies per aquesta primícia, no? Sí. Mundial, sí. I moltes gràcies per aquesta conversa. Parlaríem molt més amb vostè, sí. Julio Iglesias. Puc quedar-me, més estona? Quedis un moment, perquè ara sí connectem amb els serveis informatius d'aquesta casa. Toni Cruanyes, bona nit. Bona nit. La notícia del dia és que el Congrés dels Diputats ja ha aprovat formalment que es pugui fer servir el català, el basc i el gallec. I han votat en contra només el PP, Vox i UPN. Però avui també Alberto Núñez Feijóo hem vist com ha pujat el to contra l'amnistia i s'ha sumat a l'ala crítica del PSOE i de Felipe González i Alfonso Guerra, que ahir també s'hi mostraven en contra. Ho explicarem a partir de les 9, l'estratègia que ha seguit avui el Partit Popular. Però als esports, la notícia de la tarda és que la seleccionadora espanyola, Montse Tomé, ha assegurat que no se sent qüestionada per les jugadores i ha sortit en defensa de Jenny Hermoso. A la prèvia del Suècia-Espanya de demà, les jugadores veuen amb bons ulls aquests últims moviments de la federació, però admeten que queda molt camí per recórrer. Sentirem, entre altres, Alexia Putellas, a partir de les 9. Doncs ho seguirem atentament. Tenim avui amb nosaltres, Toni, a Julio Iglesias. No sé si tu ets fan de Julio Iglesias, si has anat a algun dels seus concerts... No. M'ha agradat molt aquesta interpretació d'Amanecer en Malibú. Bueno, això no ho direu a l'informatiu, però segurament no s'escoltarà enlloc més del món que aquí. Toni! Jo crec que és notícia. Avui tenim això i la Shakira, que també ha tret cançó, però clar, no és el mateix. No és el mateix. Toni! Toni! No és Toni!
Soler. No. No és Toni Gamba. No, ja. No és Toni Clapés. No, ja. No és Toni. Toni. Cruanyes. Toni Cruanyes. Que vagi bé, Toni. Toni. Fins després, a les 9. Gràcies. Tornem de seguida nosaltres amb l'Oye Sherwood. Ja tornem a ser aquí i ja tenim amb nosaltres a l'Oye Sherman. Oye! Tenim un públic anava a dir que no ens el mereixem, però sí que ens el mereixem. Sí, sí, sí. Però just. Sí, està allà. Està. Al llindar. Sí. Mira, doncs mira, us porto, com que setembre reuneix el 30% de les altes dels gimnasos, el 45%, si m'invento la xifra, doncs porto vídeos de l'arxiu de TV3 sobre la nostra relació històrica amb el gimnàs. Bueno, la nostra no, la meva no vull que l'expliquis per res, la meva relació. No. Crec que és en general. La nostra és un nostre... Si no, un genèric, vale. Com TV3, la nostra. Exacte. Val, moment. La cosa aquesta. Però vols parlar de la teva relació? No, no. Tu fas allò de pagar i no anar? Ho he fet al llarg de la meva vida, però ja no ho faig. Allò que es coneix com a simpa invers, no? Sí. Directament donació, a veure si posen el teu nom a una taquilla o a un potet de nebulitzants, no? Vull dir, alguna... És gent que ho necessita. Alguna cosa. Jo el que faig és pagar Filmin i no mirar res, que és el que fem els que ja ens hem rendit d'anar al gimnàs. És el següent. És la versió plataforma. El següent nivell. A veure, veiem com portava en el passat un tema com, per exemple, l'aeròbic. Tanto amb l'aeròbic, que gent fonda, eh? Sí. Any 87. No, respecte, no fotem. Gent fonda, sí, molt fonda. Gent fondíssima, la veurem ara mateix. No teniu respecte per res. No, fondíssima a nivell de volum d'inputs, hi ha molts inputs. A veure. El culte al cos, la preocupació per l'aspecte de la figura i una ànsia per alliberar tensions han fet de l'aeròbic, el jazz i el bodybuilding una moda. Una moda que ha provocat l'aparició de molts gimnasos i que les senyores, quan arriba l'estiu, busquin tots els mitjans per posar-se en forma. Però cada persona ha de trobar un programa d'exercicis que no signifiqui castigar massa el cos. Coses raríssimes s'estan veient. D'entrada diuen només les senyores, no? Perquè els homes no... Ni un home he vist jo en un gimnàs mai. I després aquestes màquines... A veure... Aquesta és una sessió d'aeròbic. No, aquestes no. Aquestes màquines. Aquestes màquines, aquesta mena de bombo del bingo. Sí. No? A veure què passa. És dir, tonificar, no tonifiquen una merda, però tu passes pipa. Bueno, i escolta, et dic una cosa, tan malament no devien anar, perquè mira com hem arribat, les senyores d'aquella època, aquesta època, i estem estupendes. Això sí que és veritat. No et deixaven entrar sense mallot, no? T'enviaven a casa. No. Bàsica. Sí, no entrem en el tema mallot, sisplau. No entrem en el tema. Sí, canviem de tema. Val, doncs anem a veure què havia passat amb l'aeròbic 10 anys després, l'any 97. Aquesta és una sessió d'aeròbic feta aquest migdia a la platja de Castelldefels. Els banyistes hi posen les ganes i l'estil. I l'organització, l'Associació Espanyola de Fitness i Aeròbic, hi posa els professors. El sol i la forta calor no han estat cap obstacle per fer els exercicis. L'intens ritme que han marcat els monitors era seguit pels participants amb més o menys fortuna. No, o sigui, menys. Tu vas a Castelldefels amb tota la bona voluntat i la locució et jutja. Sí. Et fa ritme shaming. Horrorós. Em sembla fatal. Sí, a mi també. Amb més o menys fortuna. Crec que és més Educados, aquest senyor, però bueno, ho està portant amb actitud i alegria. Està molt bé fer exercici amb una samarreta d'Educados. Sí, sobretot amb actitud, amb alegria. No l'he vist gaire alegre, el senyor. Crec que l'any 87 no havia arribat la coordinació a Catalunya. La gent no coordinava. No, els cerebels van arribar el 2001 dels Estats Units. Els anys 90 van ser molt interessants perquè es van incorporar moltes coses. Recordeu quan va arribar l'espinning? Sí. No a les vostres vides en concret, però al món en general? Sí, home, i tant. Perquè era molt nou l'any 98. Fa anys, molts anys, la imatge de l'educació física podia ser, més o menys, aquesta.
Però els temps canvien, i ara, si traiem el nas pels gimnasos del segle XXI, el més probable és que ens trobem amb això. Exacte, com aquests senyors, no? Yeah. Mirant aquest senyor inquietant, hi ha el primer pis, que és l'spinning, i a dalt que hi ha l'stalking. Bueno, però aquests sí. paguen el gimnàs sí. I van. I van, sí. Eh? A mirar, no però, ni una. Però hi van. A més, jo crec que els agrada perquè els altres, com per molt que pedalin, no poden fugir. Saps? Sí, llavors estan aquí com... Ah. Pedala, pedala. Pedala, pedala. Atenció quin viatge de peça en general i el locutor que s'està a punt de fer president del club de fans de l'spinning. Senyors i senyores pedalejant en grup sobre bicis estàtiques al ritme d'una música estrident mentre segueixen les indicacions d'un monitor? Però això què és? Oh! Però... Opinió, no? De cal... sota... Totalment. Quan ningú l'esperava. No, i cal molt d'aire per dir tota aquesta frase aguantant l'interrogant. Sí, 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 aquest sí. ha acabat envasat al buit, sí. aquesta però frase. Però això què és? Sí. Vinc de la locució. A més, abans a Catalunya hi havia més neu i sobretot més diners, sí. perquè vam fer un reportatge sobre preparació física per abans d'anar-te'n a esquiar. Ah. Ah. Entenc que tothom esquiava. Atenció quin viatge de peça i com d'entregats estan els monitors, sobretot els de l'esquerra. El primer consell que cal donar per tal de no fer-se mal a qui aquesta temporada vol anar a esquiar ha de ser que es prepari físicament. Avui, per parlar d'aquest punt tan i tan important, tenim la col·laboració dels germans Carme i Andreu Fedor, experts preparadors físics. Molt bé, experts preparadors físics, és que en mode casual. Aquí hi ha molt per analitzar. Sí. Està, a més, experts preparadors físics, ens pots dir que és tan interessant allà fora a la finestra, Andreu? Ho vols compartir amb la resta de la classe en aquest gimnàs lúgubre mentre et miro un cara de voler-te assassinar? Sí. Bueno, i la seva germana, que té una mà a la butxaca amb una sí. actitud Falta... també molt de preparadora física, una Diu, mica... Tindrem la col·laboració dels germans. Sí, hi ha col·laboració dels germans. Estan participant? No sé si és l'actitud. Sí. La germana acaba de pagar un piti a la màquina del costat, feia un minut, i bueno, ja toca aquesta merda, vinga. I el senyor que fa l'explicació, que també la fa a un ritme, que jo el trobo a faltar, aquest ritme, sí. un ritme sí. més assossegat. Sí, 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 sí. És una llàstima, ja no podrem imprimir aquest ritme. De fet, ens estan dient que tira, tira. Que ja està. Eh? Sí, de fet, hem de tallar el ritme en sec perquè nosaltres ho hem de deixar aquí. Oh! Oh! No, no, oh, no, que tenim vida i hem de fer altres coses. Per tant, gràcies. Estem molt bé. Oye, Sherman.